En Jordi, Franquesa, l'Alba, Postiu, sisplau, estem parlant d'un esbar, alerta poca conya, l'esbar Rosa d'Abril de Castellterçol, un esbar històric. Reverència, perquè des que hem arribat aquí, tothom ens ha dit que havíem de parlar de vosaltres. Caram. No, home, ja ho saps. Un esbar que neix el 1946. Estem parlant d'època de dictadura. I la voluntat era, en aquell moment... Bàsicament, de la dansa i el ball d'en Siri, mantenir-les en vida, no? I que es poguessin compartir i ensenyar a altra gent i fer-la vida. Avui, el divendres, aquesta tarda, estem unint, per una banda, Esbart i el grup que ens acompanya al darrere, que us havíeu trobat simbòlicament, però no físicament. Efectivament. Sí, no. La qüestió és que estàvem plantejant alguna proposta de lligar la seva música amb la dansa i, de fet, això ha precipitat una mica el que avui farem, que és una cosa que no havíem fet mai i, per tant, és nou per nosaltres. Vosaltres aquí defenseu molt l'Esbar, em consta que el que vosaltres representeu li heu intentat donar la volta, modernitzar-ho, però hi ha molta gent que estic segur que quan he dit Esbar, potser avui estic ple de tòpics al cap, que podria ser perfectíssimament, no? Però un té la sensació de dir, serà el ball de tota la vida d'Esbar. I aquí podem trobar diferències, no? Una mica els esbars tenen aquest tòpic, no? Que són molt tradicionals. Val, aquí no m'he equivocat, eh? Sí. I que tot és molt... Els balls són molt enfaixats, però, bueno, n'hi han d'enfaixats, està molt bé que hi siguin, que hi hagi aquesta tradició popular, però també és important, no?, fer coses una mica diferents perquè la gent s'animi, al final. Parlem d'aquestes coses diferents. Si jo et dic faldilla i cap... Bé, nosaltres farem un ball després, on veureu com remenem les faldilles, i això normalment als esbars no es sol veure, no? Normalment les faldilles van col·locades molt quietes, molt més senyorial. Messa, perdó, això és molt català, també, molt més senyorial, ho ha dit ella. Ara justament pensava en aquesta revolució que no només fan els esbars, amb el món coral, que és el que jo conec molt bé, també està passant amb els orfeons. La paraula orfeó et sona carrincló, no? I ni molt menys. Els esbars i els orfeons estan fent un gran esforç per posar-se al dia. Sí. Doncs continuem. Alba, si dic punt de rumba... També el veurem i bueno, fem el punt de rumba normal, però llavors inclús fem els laterals amb fandilla i cap. Aquí li poses una base. Això de la rumba, sí, estava pensant, podríem posar una base de rumba? Ho podeu fer, sí? Alba, mulla't, mira, va. Yeah. Anem-hi. Va, bé. Està bé. Hi ha altres esbars de Catalunya que ara mateix s'estan posant les mans al cap? Segurament sí. Sí? Segurament sí. El que passa que, clar, nosaltres el que hem d'intentar també és apropar aquest tipus de música al jovent, no? I, per tant, per això necessitem músiques com aquestes per aconseguir que el jovent s'animi i ens ajudi també a tirar endavant amb tota aquesta moguda. Aquí hem fet passos modernitzats. Anem un clàssic, Punt Pla? Punt Pla, Serra i Pagès és el que normalment... Punt Pla, Serra i Pagès. Sí. Que, bueno, seria... Comencem sempre amb dret, donem la volta, avancem, darrere, volta... I aquest també el veurem després. Amb la Cobla Catalana de Sons Essencials i vosaltres, l'Esbar de Castellterçol, el que vosaltres esteu fent és un espectacle que és venim del nord, venim del sud. Sí. És un espectacle que el que està fent és intentar donar a conèixer totes les danses venint del nord, venint del sud, perquè són de diferents llocs de l'Alguer, de llengua catalana, de parla catalana, l'Alguer, de València, de les Illes Balears i del nostre entorn més proper, per tant. Doncs posem en marxa aquesta simbiosi aquí a la plaça, quan vulgueu. La plaça és vostra, vaja, endavant. Vinga, venim aquí darrere. Ells es preparen.
Uau! L'Esbar Rosa d'Abril de Castellterçol, acompanyat de la Cobla Catalana dels Sons Essencials,